el dret a l'autodeterminació no només és aplicable en els casos de colònies i en els casos de dret internacional. Si no, Escòcia no hagués fet un referèndum, si no, el Quebec no hagués fet un referèndum. Senyor Rodríguez, el dret a l'autodeterminació està pensat i es pot aplicar també a nacions sense estat que no estan internacionalment reconegudes com en processos de descolonització. Ja ha passat, ja és una realitat, i si vostès volguessin, de fet, i el seu partit volgués, segurament aquest dret a l'autodeterminació que diuen defensar en no sé quina filosofia etèria seria una realitat més propera en el nostre país. Però suposo que és més còmode continuar pensant en la filosofia i això no em toca que no pas mullar-se en el lloc on viuen, on segurament seria bastant més pràctic i bastant més interessant. I a més, vostè ha dit que hi ha una part aquí que busca la judicialització expressament. Això és fals. Això és fals, senyor Rodríguez. Nosaltres ens encantaria poder fer demà el referèndum, ens encantaria poder expressar lliurement, votar lliurement, posar les banderes lliurement, fer el que lliurement els electes vulguem i que no tinguéssim un jutge que ens vingués a perseguir per expressar-nos de la manera que els nostres programes deien que faríem. És a dir, de la manera que la gent ens va votar perquè féssim. Nosaltres no la busquem, la judicialització. Ens la trobem. I ens la trobem perquè estem en un estat demofòbic. En un estat que no permet a hores d'ara un autogovern per Catalunya. Miri les últimes lleis que s'han aprovat en habitatge, en serveis socials, en pobresa energètica, en un seguit de temes i ens les han tombat totes, senyor Rodríguez. Si no volen que tinguem autogovern, si no volen que en tinguem, avui defensar autogovern és defensar referèndum. És defensar l'única sortida que tenim, que és que decidim d'una vegada si volem ser sobirans o si volem ser una simple regió d'Espanya que l'únic que pot fer són mesures administratives, gairebé diria. Aquesta és la disjuntiva en la que ens trobem. És la disjuntiva en què ens trobem i vostès no ho volen reconèixer, però és la que de facto es troba, i si no parlin amb la gent de Junts pel Sí que estan governant, evidentment, i amb tots els impediments que es troben a l'hora de portar lleis, o amb vostès mateixos quan porten lleis a dins al Parlament. Senyora Veray i senyora Pujola, democràcia, segons l'Institut d'Estudis Catalans, és el sistema de govern basat en el principi de la participació igualitària de tots els membres de la comunitat en la presa de decisions d'interès col·lectiu. Aquesta és la definició de democràcia. Em podrien dir quina altra paraula que no sigui referèndum lliga més bé amb aquesta definició a l'hora d'aplicar-la, sisplau? M'ho podrien dir? Perquè a mi em sembla que referèndum sintetitza en una sola paraula tota una descripció que aquí fa l'Institut d'Estudis Catalans. I no ho fem perquè si hi ha un Parlament que també legisla, senyora Veray, hi ha un Parlament que legisla i fa una empara normativa i legal que vostè diu i que troba tan important i ho està fent. I no ens deixen votar de res. De fet, avui ha sortit que ni a Tossa de Mar poden votar si volen o no volen un port. Per tant, no digui que podem votar de qualsevol cosa, perquè de fet no ens deixen votar de res. No ens deixen votar de res. Per tant, sisplau, si són demòcrates, si realment creuen en aquests principis que hem estat debatent avui en dia, els hi demano, sisplau, que s'assumin. I sobretot, que defensin els electes que estem sent perseguits per defensar el nostre programa electoral. Perquè tant dir, però vostès, a l'hora de la veritat avui, votaran en contra de donar suport als seus companys d'aquesta sala que estan sent perseguits per defensar allò que portaven en un programa electoral. I sobre llibertat d'expressió ja he dit algun dia, crec que el Partit Popular no pot donar lliçons a ningú sobre aquest tema. I menys a partits, i aquí n'hi ha un que ja existia, per exemple, a la Segona República, que van lluitar i que hem lluitat perquè la llibertat d'expressió tornés en el nostre país. Cosa que m'agradaria saber, de fet, dubto que ho fessin d'altres. Gràcies.